Hola! Hola! Us vam explicar el ball Raining Night dels The Hollies. The Hollies és la Lili, en Mario i en Gianmarco Rosato. És un ball de 32 counts, 32 passes amb dos parets. I tindrem 3 wristers. Som-hi! Comencem. Peu dret, un kick ball cross, o sigui que creuem l'esquerra per sola dreta. 7, 8, dreta, kick i creuem. Pes a l'esquerra, amb la dreta, un drop de costat, tornant el pes a l'esquerra per fer ara amb la dreta un sailor step. Sailor step. Pes dreta, per amb l'esquerra que tenim lliure, punta enrere, i farem mitja volta pivotant cap a la nostra esquerra. Pes davant, amb la dreta, xatxa, endavant, dreta, xatxa, endavant. I ara el xatxa farem amb l'esquerra fent mitja volta cap a la nostra dreta. Xatxa, mitja a la dreta. Ara el que hem de fer és, amb la dreta, un rock step de costat, rock, i mourem un pèl al peu esquerre, marcant com una punta, perquè ens preparem per fer mitja volta cap a la nostra esquerra, pivotant amb l'esquerra, i al mateix amb aquí l'estomp amb el peu dret, i un estomp amb el peu esquerre, però sense deixar el pes a l'esquerra, stomp up. Aquest és un stomp up perquè la dreta, l'esquerra, fa unes tisores a l'esquerra, o sigui, fem tisores amb l'esquerra, i la dreta fa un rock step. A la dreta, rock step. Ara, la dreta, que no tinc el pes, marquem la punta per darrere de l'esquerra i girem volta sencera i ens tornem a veure aquí i acabem aquest trosset en fent un pas a l'esquerra i la dreta fa un hook i qui vulgui slap per darrere amb la mà esquerra. I des d'aquí baixem aquest hook fent una passa enrere en diagonal alhora que marquem el taló esquerre davant i el tornem a lloc juntant l'esquerra i dreta. I faig el mateix però amb les altres, o sigui l'esquerra és la que se'n va enrere diagonal per marcar el taló dret davant i taló, i quan torno a lloc, doncs aquest taló torna a lloc i l'esquerra fa un scuff. I acabem el ball amb un jazz box. Jazz box, 2, 3, de peu junts, però fent un stomp up, perquè així ja tinc lliure el pes per poder tornar a començar el ball. Anem a comptar-lo perquè veureu que les passes són sincopades, eh? Peu dret, kick ball, creuant, kick ball cross, 7, 8, 1, i 2, 3, 4, 5, i 6, 7, giro, 8, 1, i 2, 3, i 4, i 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8. No tenim el pes per començar el ball de nou. Anem a comptar-lo tot, de l'1 al 32. Som-hi, dreta, kickball cross, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9 i 10, 11 i 12 i 13, 14, 15, 16, 17 i 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Tornaríem a començar mirant a les 6 de dues parets. Som-hi doncs, segona paret. Som-hi doncs, kickball cross, peu dret, 5, 6, 7, 8 i kickball cross, rock amb la dreta. Sailor amb la dreta, punta mitja a l'esquerra, amb la dreta, xatxa davant, mitja dreta, amb xatxa amb l'esquerra, i rock, giro esquerra, estom dreta, estom esquerra. Tisores amb l'esquerra, rock, step, punta, giro, pas, hook i taló, i baixem, i taló, i escaf, jazz box, 2, 3, juntem. Tornem a fer, si voleu, la de les 6 amb seccions de 8, i llavors fem seguides. Dreta, 5. 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4 i 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, tornaríem a començar, sí? Fem dues de seguides, una miqueta més ràpid i amb una miqueta més de little. Sí, la primera i la segona un pèl més. Kickball cross, 7, 8, 1 i 2, rock. Amb sèrie, 7, mitja esquerra, davant xatxa, xatxa, mitja, el drop, giro, mitja esquerra, stomp, stomp. Tisora, esquerra, rock, step,
Punta, giro, pas, hook, i taló i baixem, i taló i baixem, i jazz box, dos, tres, començo. El kickball cross en rock. Sailor step en punta, mitja, xatxa davant i xatxa, mitja en rock. Mitja stom, stom. Tisores i rock, i punta, giro, pas, hook, i taló i baixem, i taló i baixem, i jazz box, dos, tres, juntem. I kickball cross en rock. I aniríem fent. Tinc, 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 millor. Tenim els wristers. Els wristers, comencem la paret mirant a les 12, ens passa a la tercera, a la setena i a la onzena. I sempre igual. Comencem el ball aquí i fem fins al tros que us ha explicat el Gavi, que són els dos estoms en mitja volta, que és 16 passes. I des d'allà tornaríem a començar el ball wristers. Anem a provar-ho? Vinga, amb el kickball cross al principi. 5, 6, 7, 8... Kickball cross, rock amb la dreta, sailor step, punta mitja, xatxa davant, xatxa mitja, atenció al rock, i fem stomp, stomp. En aquest cas, no és un stomp up, sinó que el que farem és un stomp deixant el pes a l'esquerra per així poder començar el ball amb el kickball cross amb la dreta. Restart. Modifiquem. Anem a comptar-lo a 16 perquè sempre ens passa al mateix lloc i mirant cap a la mateixa situació d'hores. Kickball cross, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9 i 10, 11 i 12 i 13, 14, 15, 16. Rista. Tornaríem a començar. Tercera, setena i onzena. Ja està. La música ho diu. Final del ball, estem mirant a les 12 i ens dona temps a fer el principi del ball. Però en comptes de fer un kickball creuem, fem un kickball stomp. O sigui, amb la dreta començaríem el ball i faríem kickball stomp. I aquí s'acaba la cançó, s'acaba el ball. Música. Ens canta I Love a Raining Night. En Robert Mitchell. Oh,